Hola, molt bon dia. Avui continuem amb el capítol 28, que es titula Tot desfent la por. I ho fem amb la secció segona, que es diu la inversió d'efecte i causa. Sense causa no pot haver-hi efectes, però sense efectes no pot haver-hi causa. És a dir, tota causa té uns efectes. Tots efectes són conseqüència d'una causa. El que fa que una causa sigui causa són els seus efectes. El pare és pare per raó del seu fill. Si el pare no tingués fill, no seria pare. Els efectes no creen la seva causa, però sí que estableixen la seva condició de causa. D'aquesta manera, el fill atorga paternitat al seu creador i rep el regal que li ha donat. I com que és el fill de Déu, ha de ser al seu torn un pare que crea tal com el seu pare el va crear ell. I ens està explicant el procés continu de la creació. Nosaltres som el fill perquè el pare ens va crear, però a la nostra vegada nosaltres tenim els nostres propis fills, creacions, no fills d'aquest món físic, sinó en el cel estan les nostres creacions, que diu el curs en algun moment que si sapiguéssim l'amor que tenim per elles i l'amor que elles tenen per nosaltres, deixaríem tot el conegut d'aquí a la Terra i no tindríem cap problema per marxar. Però tot això ho hem posat en l'oblit. I llavors diu, el cercle de creació no té fi, que és el que us estava dient. El seu punt de partida i el seu punt final són el mateix, però dins seu hi inclou tot l'univers de la creació, que no és l'univers físic, sense principi ni fi. La paternitat és creació. L'amor ha d'estendre's. La puresa no està limitada de cap manera. La naturalesa de l'innocent és ser eternament lliure, sense barreres ni limitacions. La puresa, per tant, no és una cosa pròpia del cos, ni tampoc pot trobar-se allà on hi ha limitacions. El cos es pot guarir gràcies als efectes de la puresa, els quals són tan il·limitats com ella mateixa. Malgrat això, tot guariment té lloc quan es reconeix que la ment no està dins del cos, que la seva innocència és alguna cosa completament a part del cos. I què és a la ment? On hi resideix la guarició. On es troba llavors el guariment? Únicament allà on es troba la seva causa se li confereixen els seus efectes. Perquè la malaltia és un intent forassenyat d'adjudicar efectes a allò que manca de causa i fer-ne una causa. La malaltia és un intent forassenyat d'adjudicar efectes a allò que manca de causa i fer-ne una causa, el cos. Creiem que la malaltia neix al cos. I què fem? Actuem sobre el cos. Ens pensem que el cos és la causa de la malaltia, perquè no l'he alimentat bé, perquè li he fet passar fred, perquè no l'he cuidat. No. La causa ja veurem que està a la ment. La malaltia és sempre un intent per part del fill de Déu de ser ell la seva pròpia causa i de no permetre's a si mateix ser el fill del seu pare. A conseqüència d'aquest desig irrealitzable, ell no creu ser l'efecte de l'amor, sinó que ell mateix ha de ser la pròpia causa a causa d'allò que és. La causa del guariment és l'única causa de tot i només té un efecte. En aquest reconeixement no se li adjudica cap efecte a allò que manca de causa i no se'n percep cap. Una ment continguda en un cos i un món poblat d'altres cossos, cadascun amb una ment separada,
són les teves creacions. No és el que va fer el pare. Són les teves creacions, entre cometes, que per ser més exactes hauria de ser, són les teves fabricacions. I tu ets l'altra ment que crea efectes diferents de tu. Però pel fet que ets el seu pare, has de ser com ells. Com que són fabricacions nostres, ens mantenim fidels a allò que hem fabricat, com el pare es manté fidel a lo que ha creat. En realitat no ha ocorregut res, tret que et vas quedar dormit i vas tenir un somni en què eres un estrany per tu mateix i tan sols una part del somni de l'altre. El miracle no et desperta, sinó que simplement et mostra qui és el somiador. T'ensenya que mentre estiguis adormit pots triar entre diferents somnis depenent del propòsit que li hagis adscrit al teu fet de somiar. Desitges somnis de guariment o somnis de mort? Un somni és com una memòria en el sentit que et presenta les imatges que vols que se't mostrin. Tots els treballs de memòries i de somnis es conserven en un magatzem buit, les portes del qual estan obertes de bat a bat. Però si tu ets el somiador, pots percebre, si més no això, que ets el causant del somni i, per tant, que pots acceptar un altre somni. Això és el que hem de gravar-nos aquí. Si jo sóc el somiador del somni, jo trio el que vull somiar. Puc triar-ho. Puc acceptar un altre somni. Però perquè aquest canvi en el contingut del somni tingui lloc, és essencial que t'adonis que vas ser tu qui va somiar el somni que no t'agrada. He de deixar de culpabilitzar el món, culpabilitzar els altres del que em passa a mi. Si no m'agrada el que estic somiant, jo en sóc el responsable. I això és el principal. Perquè no és altra cosa que un efecte que tu vas causar i del qual ja no vols ser-ne la causa. Quan els somnis són d'assassinat i d'atac, tu ets la víctima en un cos ferit i moribund. Però quan els somnis són de perdó, a ningú no se li demana ser la víctima o el qui pateix. Aquests són els feliços somnis que el miracle t'ofereix a canvi dels teus. No et demana que concebis un altre somni, sinó només que t'adonis que vas inventar el que vols intercanviar pel de perdó. Aquest món manca de causa. Un moment, que vaig a mirar si em deixa carregar. Em deia que tenia humitat. No. Perdó, encara no em deixa. Perdoneu. Aquest món manca de causa, igual que els somnis que algú hi hagi tingut. Cap pla no és possible en ell, ni hi ha res que sigui comprensible. Quina altra cosa es pot esperar d'allò que no té causa? Tot i això, si no té causa, tampoc no té propòsit. Pots ser el causant d'un somni, però mai no podràs fer que els seus efectes siguin reals. Perquè això canviaria la seva causa, i això és precisament el que no pots fer. Déu no és causa en aquest món. Déu és la causa de que nosaltres siguem el fill de Déu. Nosaltres som l'efecte. Però aquest món no té la causa en Déu, per tant no és real. Espero que això s'entengui. El somiador d'un somni no està despert ni sap que dorm. Això és bàsic. Per què no ens fem responsables d'aquest somni? Perquè qui somia no està despert ni sap que està dormint. I això és el que ens passa a tots nosaltres. En els seus somnis té fantasies d'estar malalt o sa, deprimit o feliç, però sense una causa estable amb efectes garantits.
El miracle estableix que estàs tenint un somni i que el seu contingut no és real. Aquest és un pas crucial a l'hora de bregar amb il·lusions. El miracle estableix que estàs tenint un somni i que el seu contingut no és real. Aquest és un pas crucial a l'hora de bregar amb les il·lusions. Ningú no els té por quan s'adona que va ser ell qui les va inventar. Perquè jo no he pogut inventar alguna que sigui tan terrible. Allò que mantenia viva la por era el fet que no s'adonava que ell era l'autor del somni i no una de les seves figures. Sempre ens veiem com una figura del somni. Doncs no. Doncs és diferent. Allò que mantenia viva la por era el fet que no s'adonava que ell era l'autor del somni i no una de les seves figures. Ell es causa a si mateix allò que assumia que li va causar el seu germà. I això és tot el que el somni ha fet i el que li ha ofert per mostrar-li que els seus desitjos s'han complert. I així té por del seu propi atac, però el veu a venir de la mà d'un altre. Com a víctima que és, pateix per raó dels efectes de l'atac, però no per raó de la seva causa, que és que jo li vaig fer el mateix a un germà meu i ara jo em faig el mateix a través d'un altre, per expiar en minúscules. No és l'autor del seu propi atac, i és innocent d'allò que ha causat. Aquesta és la manera en què ens desempalleguem. El miracle no fa sinó mostrar-li que ell no ha fet res. Del que té por és d'una causa que manca dels efectes que haurien fet d'ella una causa, i per tant mai no ho ha estat. La separació va començar amb el somni que el pare estava privat dels seus efectes i que era incapaç de conservar-los, perquè havia deixat de ser el seu creador. Vam començar somiant. La separació va començar amb el somni de que el pare estava privat del seu fill i que era incapaç de conservar el fill perquè havia deixat de ser el seu creador. En el somni, el somiador es va fer a si mateix. Nosaltres creiem que som els autors, l'autoria recau en nosaltres, i no és cert. No ens hem fet a nosaltres mateixos. Sense el pare no existiríem. Però el que va fer es va girar contra ell, assumint el paper de creador seu. Vam fabricar l'ego i li vam dir tu seràs el meu pare, i això s'ha girat en contra nostra i ha assumit a l'ego el paper del nostre creador, tal com nosaltres havíem fet i li vam demanar. I així com ell va odiar el seu creador, de la mateixa manera les figures del somni l'odien a ell. El seu cos és el seu esclau i n'abusen perquè els motius que ell li va adjudicar al cos, elles els han adoptat com a propis. Les figures del somni. I odien el cos per la venjança que aquest vol consumar contra elles. Emperò, la venjança d'elles contra el cos és d'aquestes figures que vam somiar. És el que sembla provar que el somiador no és l'autor del somni. Si tenim algú que ens vol atacar, és com que nosaltres no podem estar somiant això. Primer se separen efecte i causa i després s'inverteixen, de manera que l'efecte es converteix en causa i la causa en efecte. I aquest és el mecanisme que hem fet servir per fabricar tot aquest món, per viure'ns separats de Déu, per deixar de creure que som qui som, per convertir-nos en cossos i tenir la vida, en minúscules, entre cometes, que ens sembla que tenim aquí. Aquest és l'últim pas de la separació, amb el qual dona principi la salvació, la qual s'encamina en direcció contrària.
Aquest darrer pas és un efecte d'allò que ha succeït abans, que ara sembla ser la causa. El miracle és el primer pas en el procés de retornar-li a la causa, a Déu, la funció de ser causa i no efecte, perquè aquesta confusió ha donat lloc al somni. I mentre no es resolgui, el fet de despertar continuarà sent una cosa temible, perquè tenim por de Déu. I la crida a despertar no serà sentida perquè semblarà ser la crida a la por. Igual que totes les lliçons que l'Esperit Sant et demana que aprenguis, el miracle és inequívoc. El miracle és la demostració d'allò que ell vol que aprenguis i t'ensenya que el que t'interessa són els seus efectes. En els seus, de l'Esperit Sant, somnis de perdó, els efectes dels teus somnis queden desfets. I aquells que eren els teus enemics, acèrrims, es perceben ara com amics que et desitgen el bé. Ara es veu que la vostra enemistat mai no va tenir causa, donat que ells no la van causar. I pots acceptar que va ser tu l'autor del seu odi perquè t'adones que no té efectes. T'has alliberat del somni prou per adonar-te que el món és neutral i que no cal tenir por dels cossos que semblen moure-s'hi com a ens separats. Per tant, no estan malalts. El miracle et retorna la causa de la por a tu que la vas inventar. Però també et mostra que com que no té efectes, no és realment una causa, perquè la funció de la causa és produir efectes. I allà on els efectes han desaparegut, no hi ha causa. D'aquesta manera, el cos es guareix gràcies als miracles perquè demostren que la ment va inventar la malaltia i que va fer servir el cos per a ser la víctima o l'efecte d'allò que ella mateixa va fabular. La ment va inventar la malaltia i va fer servir el cos per ser la víctima o l'efecte d'allò que ella mateixa va inventar, va fabular. Emperò, la meitat de la lliçó no és tota la lliçó. El miracle no té cap utilitat si l'única cosa que aprens és que el cos es pot guarir, perquè no és aquesta la lliçó que se li va encomanar ensenyar. La lliçó que se li va encomanar ensenyar és que allò que estava malalt era la ment, que va pensar que el cos podia emmalaltir. Projectar la seva culpabilitat no va causar res ni va tenir cap efecte. Aquest món està curull, està ple a vessar de miracles. S'alcen en radiant silenci al costat de cada somni de dolor i patiment, de pecat i de culpa. Representen l'alternativa al somni, l'elecció de ser el somiador en lloc de negar el paper actiu que has exercit en la seva fabricació. Els miracles són els feliços efectes de retornar la malaltia, la conseqüència, a la seva causa, la ment. El cos s'allibera perquè la ment reconeix el següent: ningú no m'està fent això a mi, sinó que sóc jo qui ho està fent. I així la ment és ara lliure de dur a terme una altra elecció. A partir d'aquí, la salvació procedirà a canviar el rumb de cada pas que s'hagi donat en el davallament cap a la separació, fins que allò que s'ha caminat als esgraons que hem baixat de l'escala d'ascensió s'hagin desfet. L'escala hagi desaparegut i tots els somnis del món hagin estat desfets.
Que bonica aquesta secció. La inversió d'efecte i causa. Ens explica com ho hem fet. Projectem una cosa des de la ment i després li atribuïm a un altre allò que hem projectat. I pensem que és el cos el que malalteix. No. Primer hi ha un pensament a la ment. I llavors faig que sigui el cos el propietari i el que ho rep. El cos em malalteix perquè la ment així ho decideix. Com sortir d'aquí? Ens ho acaba de dir ara fa un moment. A veure si ho trobo. Era molt bonic. A veure, de més avall. Ningú no m'està fent això a mi, sinó que sóc jo qui ho està fent. Que ens ho aprenguem, això, Pare. Esperit Sant, recorda-m'ho cada vegada que em sembli que algun germà m'està fent alguna cosa, que algú em vol mal, que les coses se'm torcen per culpa d'un altre. Ningú no m'està fent això a mi, sinó que sóc jo mateix. I així la ment s'allibera. I a partir d'aquí és capaç de fer una altra elecció. La següent elecció quina seria? Esperit Sant, mostra'm tu com veus aquest problema. Mostra'm tu com estàs veient el meu germà. Perquè jo no me'n surto. És escollir de nou. I a partir d'aquí la salvació procedirà a canviar el rumb de cada pas que s'hagi donat. Com? Desfent les il·lusions, desfent aquestes decisions errònies, desfent els efectes. Però per què? Perquè hem vist la causa, que és una decisió a la nostra ment. Les causes sempre són una decisió a la nostra ment, una creença, una decisió equivocada, una culpa. Com intercanviem? Somiem que els altres ens fan a nosaltres allò que prèviament nosaltres els hi hem fet a ells. Llavors sembla que m'estan atacant, però la causa és el pensament que tinc jo d'atac. Primer. Aquesta és la inversió de causa i efecte. Molt bonica i molt esclaridora aquesta secció. Demà veurem la secció tercera que ens parla de l'acord d'unir-se. L'acord d'unir-se. Mentrestant, rebeu un miracle. Us ofereixo un miracle en nom de Jesús per al despertar de tots de la manera en què més necessitem cadascú. Que no tinguem por d'entregar-li res, que no deixem res ocult, cap secret a la nostra ment subconscient. Que trobem totes les causes i les desfem de la mà de l'Esperit Sant i ell ens anirà portant els miracles. Darrere de cada perdó hi ha un miracle. Abans també ho deia aquí, darrere de cada cosa que et sembla que és un patiment o no sé què, hi ha un miracle esperant-nos. És que anem a buscar tots aquests miracles, que no deixem escapar-ne ni un. Fins demà. Adéu.